El Campionat de Catalunya per equips de primera categoria, amb la participació de 16 equips, ha finalitzat aquest cap de setmana a les pistes del Pàdel Barcelona al Prat. El conjunt femení del Reial Club de Tenis de Barcelona en 1899 s'ha imposat en la final al Reial Club de Polo de Barcelona per un marcador de 4-1. Per la seva part, en categoria masculina, el polo s'ha imposat per 3-2 al Tenis Barcelona. Ha sortit molt bé aquí amb el Club de Barcelona Pàdel al Prat, del Edu Bainat, que ens ha acollit espectacularment i ha fet que hi hagi aquest ambient impressionant per un campionat de Catalunya. N'hi ha hagut moltíssima gent i uns partidassos que jo crec que la gent s'ha anat molt contenta. Muy contenta del resultado de esta semana. Hemos quedado otra vez campeonas, hemos vencido al polo, que aunque esta semana no tenía las mismas jugadoras que la semana pasada, pues siempre es una eliminatoria muy dura. Y la verdad que las jugadoras pues han dado el 100% y bueno, y hemos quedado campeonas. I des d'aquí agrair al Prat Barcelona la implicació que ha tingut a l'organització d'aquest torneig. Com sempre ha estat un èxit, molt públic veient les finals i amb una participació d'uns jugadors i jugadores de molt alt nivell. Moltes gràcies a tots i visca el pàdel català.